se battre per la lingua, per la cultura, per le cançons. Tot això anava insieme. Ero pensava un mondo novel. Pensava io che tutto ciò che veiavo a la vita s'approfondì, sa beutat. Un giorno tutto cosa sarebbe dichiarato legale. Tutto ciò che fa di bene alla memoria, tutto ciò che fa di bene all'essere, c'est-à-dire la cultura plena, tutto cosa sarebbe legalizzato, tutto cosa sarebbe chiaramente obbligato. Sommi di un copero. Même si nous sommes de mort. La canzone s'è tutto mantenuto, tutto viaggiato, nelle spille, nello spiagge, nelle famiglie, di mondo che conoscevano la lingua, che amavano quella lingua, che era quella dei uomini, delle donne, del lavoro. E ascoltò, avevano un giorno, avevano un beso di portare quella lingua, quella musica sulla piazza pubblica. Se faceva, alla vez se faceva in Spagna, io ero franco in Spagna, ero chiccolo. E un giorno sortirono dei mondi come Raimon, come Paco Ibáñez, come Pere la Serra. E nosaltres, ecco, nos veiet en beso de fer un quicon talvez, de fer un quicon. Perquè m'han pas dit, la primera de les causes era se posa le cançons de se dire perché m'han pas dit a l'escola l'una de la lingua d'aquel país. Com tots els manatges, són anat a l'escola. Com tots els manatges, han après a llegir, han cantat les cançons, aprengué com històries. Paulitès, Paris. És perquè m'han partit l'escola, perquè m'han partit l'escola, el nom d'aquest país. Io sono nascuto a Carcassonne, di una famiglia che veniva unes d'Aragon, d'altres de Catalunya, e la famiglia di mio padre veniva della Valle de Rinsal, in Andorra. In aquel hostal auxiliari tutte le lingue delle famiglie. Lo catalán, el castellano de Huesca, lo francès colomiachun que corrigió per les carreres, i la llengua talvez que era la llengua del treball i que, a mai d'acord, mon papet Luis, Vicente, ha tingut una cosa és que aprengués a parlar la llengua d'or. Et je passe l'occità, diu la llengua d'or. I s'attà que tot naturalment, i pau a pau, vengué a la cançó d'or dins les annades 68. Après el mes de mai, eren 5 o 6, decidiguérem de fer com Raimon, Pi de la Serra, en Catalunya, perquè pas nosaltres cantar en occità. És a tal que tot docament s'imposet l'idea, l'enveja de cantar en occità com cantaven a gran perill els catalans en Catalunya. Les primeres cançons les ensagèrem al Cafè dels Espanyols. És l'ossi presquiat, la corbera salada, el viatge mort, la terra abandonada. Doncs vam parlar d'un país que vol viure. I tot el món en el cafè, com quan era pitjor, no passareu, i si passeu, totes escoltaven. En coneixes pas una altra? E non en coneixo pas una altra. Era la primera, la sola cançó que ho he fet. Aquello és històric. A la debuto, avec Guzena, que nos veiets a la sala, e avem cantat amb Raimon. A la debuto cantava tot sol, avec la guitarra. Eren dos, la guitarra i io. E après rencontrare dei musicians che mi interessavano. E ho esplorato tutto. Lo jazz, lo rock, la bossa. A me, dei musicians de riscontri que han jugat d'anades a mi i ho canvia més.
I eren a la debuta, quan hi havia pas 100.000 persones, cantat davant 100.000 persones al rajat del cop. I muntaven a l'Homes de Reis, cada cop. I per fer dei concerts, amunt a la Cavalario. I fagare amistat avec tot aquell món, amb tots aquells, els primers, crec que eren 105, els 105 del Rasac. Nos coneixem totes i nosaltres les coneixem a totes. Era bo, guardarem el Rasac. Era una epopeia, otra vez, una epopeia. Prende un beigre i beu-te un cop. Je me confonais les premières entières, plomb au carrels. Te servici, allez, te servici un pau. I otra vez me servici un pau, deixant la botella al mitant. Amb los talsos la cugino se veneix per treballar dintre el pau de la cocina. La curendrà per t'explicar per la feines d'Oliverto viràs la terra. Se seca, veiràs servir de les mines, de la fàbrica se parla, veiràs se firma la mina i la gas.